Aquesta basílica és l'obra més significativa de l'edat d'or de l'emperador Justinià, tant per les dimensions i la riquesa que té, com perquè fou edificada sobre les restes d'un primitiu temple incendiat en una revolta contra el seu poder. La seva planta segueix el model paleocristià. En primer lloc, cal travessar un atri de 5 pòrtics, on hi ha un gran recipient d'aigua beneïda per a la purificació dels fidels. A través del nàrtex, dividit per l'exonàrtex i l'esonàrtex, es pot accedir al recinte de l'església, de planta basilical, amb 3 naus i absis interior semicircular. Aquest espai està dividit en 2 parts: la naos, on es col·locaven els fidels, i la bema o presbiteri, per als clergues. Les dues estances estaven separades per la iconostasi, reixa o cancell que tancaven amb vels en el moment de la consagració. Properes a l'absis hi ha 2 sales: la pròtesi, on guardaven les espècies, i el diacònicon, on es revestia el sacerdot. Sobre aquest disseny basilical s'hi superposa una planta centralitzada de creu grega que sosté una impressionant cúpula de 31 metres de diàmetre. Aquesta volta circular està inscrita en un gran quadrat mitjançant 4 petxines que concentren les tensions sobre 4 pilars. La cúpula es va ensorrar al cap de poc temps de ser construïda. La nova fou alleugerida mitjançant un tambor cilíndric en què hi ha obertes una sèrie de finestres al voltant del gran casquet esfèric que il·luminen l'interior de l'església. Si la cúpula del Panteó de Roma s'aguanta sobre un cercle de pilars que no admeten obertures, el sistema utilitzat aquí permet de perforar les parets en finestres i idear un interessant sistema de contraforts. 2 semicúpules transmeten el pes pràcticament fins a terra, descarregant progressivament les tensions laterals d'est a oest. A l'eix nord-sud, la força és absorbida per 4 immensos contraforts disposats per parells. La pobresa exterior del conjunt, realitzat amb maó, contrasta amb l'interior recobert de marbres i mosaics de fons daurat. Els reflexos dels diversos punts de llum sobre l'or aconsegueix una transfiguració de l'espai. L'espectador, des de la semipenombra inferior, sent un equilibri eteri, com si la cúpula estigués materialment suspesa de l'espai celestial. La tensió longitudinal de la planta paleocristiana, marcada per les 2 sèries d'arcs sobreposats de les parets laterals i les exedres, es contraposa a l'estatisme de la cúpula centralitzada que simbolitza la volta celeste. Amb la conquesta realitzada pels turcs otomans l'any 1453, Santa Sofia fou reconvertida per als ritus musulmà i a l'exterior hi aixecaren els 4 minarets i els petits edificis amb cúpula que envolten la basílica.